¿Qué pasa, Chendelmon? Estic gros i eusé. És una cosa que se nota. La cosa és bo o és roïn? Òbviament no n'hi ha que fer-li cas als estereotips, a les marques, a la necessitat de tindre el cos superprim. Però, òbviament, no és sa estar tan gros. I és que, a més, la naturalitat del cos humà no és estar tan gros. A mi mateixa no m'agrada estar tan gros. Llavors vos preguntareu, però Juan, això vol dir de que no ames el teu cos? De que te bases en estereotips físics perquè lo que importa és l'ànima? Per a res. Jo sé perfectament lo que m'agrada i sé perfectament lo que és i lo que no és sa. Jo sóc completament contrari a la búsqueda de la perfecció en uns cànons de bellea estereotipats que varien segons època, cultura... No tenen ningú sentit. Damunt, que només estan indicats per a una espècie de rol social. Però la naturalitat del cos, això és un altre cantar. El cos, quan és natural, és quan està bé en tots els sentits. I òbviament, estar gros no és estar bé. Al igual que tampoc ho és estar massa prim. No hi ha que buscar mai tindre el cos estereotipat, és estúpid. No és bo caure ni sa falta de personalitat. Tens el teu propi cos i has de voldre'l tal i com és. Però això no lleva que busques que el teu cos siga bonico, estiga bé, tinga salut. I pensareu, però Juan, tu eres l'últim que tindria que parlar sobre això, estàs gros! Ja ho sé i per això parles sobre això. Perquè sé el que se viu. Perquè l'estar gros és una enfermedad. Perquè l'obesitat, li pese qui li pese, i mai millor dir, és una enfermedad. L'obesitat és una de les epidèmies més grans del món modern. I sé lo mal vista que està socialment i lo difícil que és desfer-se d'ella. Els grossos no se té que burlar-ho i hi ha que ajudar-los. I ho diu un gros. I això no ho dic per el gust d'estar prim, sinó per tindre-li amor al meu cos. A totes les persones grosses que m'esteu veient, no vos fiqueu ni a favor ni en contra de modes absurdes. Ameu el vostre cos i tingueu-lo com a vosaltres més feliç vos faça. A mi me fa feliç tindre-lo sa. I això ha sigut tot per avui. No te baixes del món.